Bé, bona tarda. Com ens agradaria avui ser presencialment a Santiago? Això voldria dir que la Covid ha baixat la seva intensitat, d'una banda, i després perquè en els congressos, seminaris, jornades, és molt important el que es diu en els passadissos, dinant, fent el cafè i també el que diem i expliquem i debatem a les taules rodones i a les xerrades, però les dues qüestions són importants. Bé, en aquest cas, aquest any ho haurem de fer així per videoconferència i sense poder compartir la presencialitat. Volia aprofitar per agrair a l'organització que hagi mantingut l'activitat. És important no defallir i, per tant, gràcies. Bé, per parlar de futur no és fàcil, mai no és fàcil parlar de futur, però parlar de futur en temps de pandèmia és bastant més complicat. En tot cas, ho provarem. Abans, però, 2 o 3 qüestions que em sembla que val la pena que compartim. El mercat català, el mercat del llibre en català, és un mercat que factura 242 milions d'euros, bàsicament en gran part a Catalunya, però també al País Valencià i a les Illes Balears. Aquest mercat, en els darrers anys, ha tingut un creixement sostingut, un creixement que és important especialment en la literatura infantil i juvenil i també en la narrativa. I és important perquè estem parlant de lectors que trien per plaer llegir en català i, en el cas de la literatura infantil i juvenil, de futurs lectors. Per tant, la situació és, no és per tirar coets, que diem nosaltres, però sí que era un moment dolç fins a gener-febrer de 2020. En aquestes apareix la Covid. Al mes de març les caigudes són del 50%, al mes d'abril són de més d'un 90%, un mes que per nosaltres és fonamental. Per a Catalunya el Sant Jordi té un pes molt important en el conjunt de la facturació. Bé, hem fet feina, vam celebrar un dia del llibre d'estiu, hem fet la setmana del llibre en català, però bé, al setembre encara estàvem amb unes pèrdues d'un 20-22% respecte a l'any passat. Intentarem que hi hagi una bona campanya de Nadal si la pandèmia, ens deixa. Però bé, en tot cas, seguim treballant i parlant de futur, jo crec que hem de tenir en compte una qüestió important o una conseqüència de la pandèmia positiva, que seria el temps. És a dir, la gent ha descobert que té més temps i sembla que aquest temps algunes persones han recuperat temps per la lectura. Això jo crec que hem de tenir clar que és una oportunitat malgrat les circumstàncies. I un segon element que és que aquesta lectura es fa a casa, i per tant no necessita sortir ni comprar entrades com altres activitats culturals. Per tant, bé, mentre estem en aquesta situació d'incertesa, doncs cal que tinguem en compte això i que treballem perquè aquests lectors que han tornat a la lectura puguin ser en futur lectors fidels. Com abans apuntava, el creixement sostingut del català anava acompanyat d'una bona oferta en català i d'una diversitat. Qualsevol llengua necessita, oferir diversitat als seus lectors per arribar a tot tipus de lectors. Això és especialment important quan estàs en un país com el nostre, en què hi ha una altra llengua, el castellà, que té una oferta molt més alta i amb qui competeixes i, per tant, aquest fet positiu de creixement i la diversitat, doncs crec que és una oportunitat per l'edició en català. És evident que amb la pandèmia, una situació que es va produir, que ens va fer donar que estàvem badant, era aturar-se gairebé al 100%. Això vol dir que
el canal de venda en línia no estava treballat, les llibreries n'hi havia que havien fet els deures, però n'hi havia moltes que no. Per tant, és molt important aprofitar aquest món digital, aquest món en línia, per estimular, per ajudar a que els nostres llibres arribin als lectors. Parlo dels nostres llibres en paper, no entro en els e-books, estic parlant del llibre en paper que el lector continua demanant. Hi ha un altre aspecte fonamental en el qual hem de treballar, que és la millora de la comercialització i la logística. El nostre sector ha de ser molt més eficient. També hem de treballar en les aliances editorials. Sempre no és fàcil en sortir-nos-en, però hem de trobar maneres, i aquestes maneres no sempre passen per crear o per anar a parar a grans grups. Hi ha d'haver grans grups, hi ha d'haver petites empreses, però hi pot haver també petites empreses que comparteixin determinats serveis. A mi em sembla que tot això ho hem d'explorar. Hem d'aprofitar les noves maneres de treballar que ens ha ensenyat la pandèmia, les videoconferències, però també una colla d'eines que fa mig any no dominàvem. Hem de, penso jo, no veure el món digital com un enemic. De vegades des del món de l'edició ens ho hem mirat dient, bueno, potser sí, però ja ens hi posarem. Ens hi hem de posar i l'hem d'utilitzar per allò que ens interessa. I sobretot jo crec que hem de treballar, com almenys aquí a Catalunya, aquesta pandèmia també ens hi ha ajudat, a treballar conjuntament sector industrial, o sigui, des dels impressors, els editors, els llibreters, els distribuïdors. Hi ha molta feina per fer, nosaltres n'hem après de treballar conjuntament, i també crec que aquí hi té un paper fonamental l'administració. Jo crec que cap de les llengües minoritzades d'aquest país vol viure, ni pretén ni vol viure de subvencions, però sí que és evident que competir, com deia abans jo, amb una llengua més forta, amb més parlants i amb més producció, doncs necessita un suport d'aquestes administracions. Per tant, a mi em sembla que són les qüestions que jo apuntaria per intentar que un cop sortim d'aquesta pandèmia, o mentre hi som, perquè això sembla que s'allarga, doncs puguem treballar i puguem avançar perquè les nostres edicions continuïn funcionant. Bé, moltes gràcies. En primer lugar, quería mandaros un beso y un abrazo muy grande a todos y todas las que estáis allí, y también a las personas que puedan vernos a través de la virtualidad, ¿no? También quería dar las gracias a la Asociación Galega de Editoras, que nos ha invitado a participar en este simposio del libro y la lectura. Podéis imaginar que me hubiera encantado estar allí con vosotros de manera presencial. Nuestros encuentros siempre son tremendamente fructíferos. Sabemos que tenemos unos objetivos comunes, también los problemas comunes, también alegrías comunes, ¿no? Y la unión hace la fuerza entre todos y todas, ¿no? Estoy segura que cuando pase esta situación estaremos muy contentos de volvernos a encontrar, y así lo haremos, ¿no? Por lo que respecta a la pregunta del futuro del libro, pues yo la verdad es que me cuesta un poco adivinarla, ¿no? Cuál será el futuro, ¿no? Lo que sí tengo muy claro es que para preparar el futuro hay que trabajar muy bien el presente, ¿no? Y eso es lo que hemos intentado desde luego desde el primer momento, desde el mes de marzo, cuando la situación empezó a complicarse y nos confinaron, ¿no? Nosotros hemos trabajado, digamos, con 3 frentes: uno que sería el paliativo, otro el justificativo y otro el reactivo, ¿no? El paliativo significa las ayudas, ¿no? Las ayudas que hemos intentado gestionar para el sector del libro. En este sentido, después de muchos avatares, porque trabajar con la administración siempre tiene sus problemas, conseguimos que se aprobara una ayuda dentro del plan Reactiva que había iniciado la Consellería de Cultura. Consistía y consiste en una ayuda de 1 millón de euros dirigido a editoriales y a librerías.
La convocatoria salió en el mes de agosto, todavía no tenemos la resolución, están en ello, ¿no? El máximo por empresa son 6.000 euros y una base, digamos, de 3.000 euros, que es simplemente justificando un descenso de la facturación de un 20%, ¿no? Y el resto, hasta los 6.000, justificar pues con gastos de luz, de agua, de teléfono, ¿no? Después, la segunda medida que hemos estado trabajando, ya os digo en el presente, es la justificativa. Sabéis que sobre todo las asociaciones y las empresas también tienen una serie de ayudas por realizar actividades, ¿no? A nosotros nos preocupaba la cancelación de todas las ferias, la del Guadalajara, la del Liber, bueno, todas las ferias, ya sabéis, pues por tanto podía quitarnos el año siguiente capacidad, ¿no?, de justificar, ¿no? Entonces, bueno, hemos ido supliendo un poco nuestra actividad presencial por una actividad virtual, ¿no? Con lo cual nos está permitiendo conseguir una serie de objetivos para el año que viene, poder continuar, ¿no?, con el ritmo que teníamos en la asociación. Y por otra parte estarían las medidas reactivas, ¿no? Hemos de pensar en el futuro y sobre todo hemos de pensar el año que viene, ¿no? Nosotros veníamos hablando con la administración de subir las ayudas a la producción editorial concretamente, ¿no? Por tanto, hemos seguido insistiendo en la necesidad de que estas ayudas se vayan incrementando, aunque es verdad que según las estadísticas que tenemos nosotros, seguramente el sector estará perdiendo un 30 o un 35% de producción editorial, ¿no? Los presupuestos se están elaborando en estos momentos, no sabemos todavía el resultado, pero nosotros insistimos en estos dos campos, tanto para las empresas editoriales como para las asociaciones, ¿no? Como siempre, pues nosotros echamos de menos un poco, como todo el mundo, ¿no?, que las administraciones no tengan, digamos, una política conjunta, ¿no?, sino que cada uno vaya haciendo medidas por su cuenta, ¿no? Por tanto, yo creo que habría que insistir constantemente en que las medidas han de ser globales, han de ser transversales y sobre todo consensuadas con el sector, ¿no? Por tanto, yo creo que el futuro también como personas lo tenemos un poco difícil, pero empresarialmente pues intentaremos, ¿no?, continuar con la marcha de siempre, ¿no? El sector concretamente del libro en catalán, en euskera y en gallego tendrá los mismos problemas que tenía, y añadido esto, ¿no? Sabéis que las crisis en cultura duran mucho más que otras cosas, ¿no? Pero bueno, vamos a intentar continuar trabajando para que nuestro sector pues continúe en la marcha que tenía hasta estos momentos, ¿no? En estos momentos estoy a punto de irme a inaugurar la 8ª Plaza del Libre, que es la primera actividad, digamos, de ferias que se realiza en el País Valencià desde el mes de marzo, ¿no? Esperamos que nos vaya muy bien y bueno, que las editoriales consigan pues vender muchos libros, ¿no? Me despido de vosotros con muchos besos, otra vez, muchos abrazos, y ya os digo, este sector es resistente, resistirá, aunque sea contra viento y marea, pero hemos de conseguir que las administraciones públicas nos hagan un poco más de caso de lo que nos hace y sobre todo nos consideren, ¿no?, como lo que somos, ¿no?, interlocutores válidos, ¿no?, para negociar asuntos referentes al sector. Muchas gracias por oírme y nos vemos pronto. Kaixo, Jose Mari Sos, Euskal Editoreen Elkarteko lehendakaria. Zein egoeratan zegoen Euskal Liburua COVID-19 baino lehenago? Euskal Liburuaren sektorea 2008ko krisialditikan aurrera birmolketak sakon batian sartuta dago. Birmolketa isila, baina ordutikan 25% galdu du merkatuan. Arrazoi asko dira, medio, izan diteke, konsumo aldaketak, euskarri digitala, kultur plataforma berriak, eta hori dena gainea, ezaigu gertatzen, momentu honean gaudenian sorkuntza alderdik da. Eta zure uste COVID-19ak zein eragina izan du?
Bueno, lehen dikan jadanik gegoera ez bazan hona, horrek areagotu egin du COVID-ekin. Liburu dendak itxita ondu dira, asokak ez dira egin, eta horren ondorioz beste 15-20 bat jetxiera izango du salbentetan. Aleginak egin dira online salbenterekin, baina gure kultur gutxitu batian oso eragin txikia izaten du. Eta ez da gehiegi saldu, eta zer esanik ez liburu digitalekin. Salbentetan eragina txikia, esan bezala txikia da. Eta egoera ekonomikotik beste zein eragina izan du COVID-19ak? Eragina ekonomikoa haudia izan du, baina garrantzitsuagoa izan du da galdera kulturala. Liburua edozein formatutan gala, bai paperean edo bai digitalean, herri baten bizi irauteko eta etorkizuna bermatzeko beharrezkoa da. Azkenean liburua gizartearen anima da, berak elikatzen gaitu persona bezala. COVID-19akin liburu dendak itxi, behin-behineko itxizian, asokak ez dian egin, eta horrekin galdu dana da kontaktu kulturalak. Galdu dira kontaktua beste irakurlegoekin, galdu dira sortzaileekin, eta hori galera handia da. Eta garai hortan gainea egiten zian kultur ekintza guziak liburu dendetan ere zian egin. Eta gaur egunean ere horiek oso murriztuta daude. Beti ere kopuru jakin batean bakarrik egin litekelako. Eta zuk nola ikusten duzu argitaletxeen etorkizuna? Argitaletxeen etorkizuna, lehenbiziko kontuan hartu behar da, argitaletxeko lankideak izugarrizko atxikimendua dakagula kulturakin. Eta ez gara bakarrik profesionalak, baita ere nolabait militanteak, kulturako militanteak. Eta gehiago gainera gure hizkuntz gutxitu batean oinarritzen bagerea. Gure lanean ilusioa, engainamendua eta arriskuak hartzen oso ohituratua gaude. Oain ere hartu beharko ditugu eta egokitu beharko gera situazio berrietara. Lehen egin dugu eta oain ere kapazak izango gera hori egiteko. Baina egoera berrietara moldatzeko bi arrazokin aurkitzen gea, alderdi batetik osasunezkoa, ez da ona gure eskutan, eta bestea teknologikoa. Eta hau dena aurre egiteko erabakiak uste dugu bai argitaletxetatikan eta bai instituzioetetikan elkarlanean modu global batean hartu beharko ditugula. Zer esan nahi duzu erabaki globalak hartu behar direla esaten dezunean? Erabaki globalak esateakoan esan nahi dutena da liburu katearen eragile guztiak hartu behar direla kontuan. Hasteko sortzaileak idazleak, argitaletxeak, banatzaileak, liburu dendak eta irakurle bezeroak. Euskal liburuaren produzioak laguntzak izan behar ditu. Eta kontuan hartu behar da kate osoa. Baina laguntzak izan behar dira ez subentzioen bidez, baizikan inbertsioen bidez. Guk aldarrikatzen duguna da industria kulturala. Beste industrietan egiten dan moduan. Eta horrek kate osoan eduki behar du eragina. Eta hortarako liburua oinarrizko produktu bezala izendatu behar da, eta euskal liburua sektore estrategikoa. Adibide batzuk esateko. Idazle sortzaileantzako oinarrizko soldata jarri beharko litzake, baldin eta ze dedikazio dakaten urtean zehar bere lanetara. Hori Frantzian egiten da, beraz, hemen ere posible izango litzake horako zerbait martxan jartzea. Eta beste alderdi batetikan, idazle sortzaileen fiskalidadea homogeneizatu egin beharko litzake. Argitaletxeen produzioak izan beharko lutekena da, ez laguntza bide, baizik inbertsioen bidez, eta kontuan hartuta urte bat baino gehiagoko lankidetzak edo lanak. Inbertsio eta zitzin beharko genuke. Eta liburu dendetarako, liburu dendak gure oinarria dianez, egin beharko liakena da nolabait teknologikoki eta modernizatu,
Eta beste alderatikan, beste arlotan ikasketak izatean bezala, liburu saltzaileen formazioa ere kontuan hartu beharko litzake ikasketaren bidez. Esan bezala, adierazitakoak laginba bakarrik dira. Hau, instituzioekin batera garatu beharko genituzkenak. Nire ustez, herri baten etorkizuna dago jokoan. Euskal hizkuntza eta kultura etorkizuna dira. Bestela, nola ulertu genezake Euskal Herri bat euskarari gabe?